Un estudi dirigit pel professor investigador de la UBIC UCC, Enric Casulleres, destaca que la Universitat de Vic aporta anualment 110 milions d'euros a l'economia catalana. D'aquests, 85 es queden a la comarca d'Osona, mentre que la resta es filtren a comarques veïnes com el Bages, el Ripollès, el Vallès o el Barcelonès. El centre genera 2.000 llocs de treball, dels quals pràcticament la meitat són de forma directa i a jornada completa. Una dada que representa quasi el 2% dels llocs de treball de la comarca d'Osona. Per a la realització de l'estudi, el professor Casulleres ha utilitzat les dades del curs 2017-2018, pel que no s'inclou les dades relatives a la Facultat de Medicina, que es va posar en marxa l'any passat, ni tampoc les del campus de Manresa. L'estudi també contempla que, en termes comarcals, la contribució del centre al PIB osonenc és de gairebé el 2%. En la presentació de l'estudi, el rector de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, Josep Aladi Baños, ha assenyalat que els resultats de l'informe són les dades relacionades amb la fase de consolidació del centre. En uns anys, tal com ha destacat Baños, s'espera poder presentar les dades relatives a l'expansió de la universitat.